Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per donar-me l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres. És evident que hi ha moltes perspectives des de les quals poder encarar aquesta xerrada conclusiva. Segurament abusaré una mica de la vostra paciència i m'excediré una mica en el temps que m'han donat, però espero que sigui... Si voleu no ho faig, però jo crec que pot ser interessant, espero, i si no, doncs la propera vegada ja intentaré no fer-ho. I deia, hi ha diverses maneres d'enfocar qualsevol d'aquestes intervencions. Avui m'ho han posat molt difícil perquè han parlat de moltes qüestions i, per tant, em sento com alliberat, també responsabilitzat, diguem-ne, alliberat per parlar d'algunes coses de les quals no parlem tan habitualment, també responsabilitzat a intentar recollir moltes de les coses que s'han dit aquí. Deixeu-me començar amb un to un pèl provocador, ho faig sovint, per tant no té cap... No és que ho faci aquí, no ho faci a altres llocs, de fet tendeixo a fer-ho moltes vegades. I intentaré parlar de Tarragona, de Catalunya i del món, intentaré parlar d'ara, d'abans i del futur, tot barrejat, ja veureu que anirem saltant d'un lloc a l'altre. Una primera reflexió un pèl provocadora. Fins al segle XVI, el món no va veure cap ciutat de més d'1 milió d'habitants, amb una única excepció. Ja veureu que lliga d'una manera o altra amb Tarragona, i al final tot tindrà un cert sentit. Però fins al segle XVI al món no hi havia ciutats d'1 milió d'habitants, cap ni una. Només hi havia una excepció, només hi havia hagut una excepció, que era 1.600 anys abans, Roma. Només Roma havia arribat a 1 milió d'habitants i el món va trigar 16 segles a tornar a veure una ciutat de més d'1 milió d'habitants. Ni a la Xina, enlloc, ni a la Índia, enlloc. Això explica un fet que té un punt de curiós, i explica per què Tarragona està on està. Si Tarragona està on està Tarragona és perquè Roma estava a camí de tenir 1 milió d'habitants. Roma tenia 1 milió d'habitants, estava en camí de tenir 1 milió d'habitants i, per tant, era un mercat demandant, un mercat consumidor brutal. Tan brutal que el món va trigar 1.600 anys a tornar-ne a veure algun d'aquell tipus. Si Tarragona està on està és perquè té un sentit, qui es deia, té un sentit estratègic. El sentit estratègic era que, des de la perspectiva dels romans, era el punt més proper al port marítim, perquè de fet el port encara no hi era, més proper a les planes bladeres, a les planes productores de cereal que havien d'alimentar Roma. Roma demandava enormes quantitats de cereal de tot el Mediterrani, de fet és un imperi construït bàsicament per aportar cereals a la capital i per tant el sentit estratègic era construir una ciutat i un port, una sortida al mar, que estés el més a prop possible de les grans planes productores de cereal. Les grans planes productores de cereal, que vol dir la immensa plana d'Urgell, diguem-ne, en el sentit ampli de l'expressió, i la depressió de l'Ebre. Això explica per què Tarragona va tenir el paper que va tenir en el moment en què Roma era un gran demandant i per què no el va tenir quan no hi havia un gran demandant. És a dir, per què Tarragona no va tenir el mateix paper estratègic i el mateix pes econòmic, demogràfic, social que havia tingut en el segle I de la nostra era? Doncs perquè no hi havia un mercat consumidor que tingués el mateix pes i que fes rendible, que donés sentit a les exportacions de cereals que sortien a través del seu port. De fet, durant molts segles, el gran mercat consumidor de cereals a Catalunya era la ciutat de Barcelona, que era una ciutat relativament petita. De fet, Barcelona era una ciutat que va construir un imperi mediterrani, però que només tenia uns 40.000 habitants. En canvi, Nàpols, que formava part d'aquell imperi, en tenia 150.000. Això us ho havíeu plantejat mai? Catalunya va construir un imperi mediterrani, però la capital de Catalunya era més de 3 vegades més petita, gairebé 4 vegades més petita que les capitals dels regnes que va incorporar en aquell imperi. Té un punt curiós, ara no explicaré per què, perquè si no em desviaré més del que voldria desviar-me. Llavors, Tarragona
va perdre aquell sentit estratègic perquè el principal mercat consumidor no s'assemblava ni per casualitat amb el milió d'habitants que havia tingut Roma. Això va fer que... Això està lligat a un altre fet rellevant de la nostra història i de la nostra història econòmica i de la nostra realitat econòmica també actual. I és que el nostre ha estat un país que tradicionalment s'ha abocat al món, s'ha abocat al comerç exterior. I Barcelona i Catalunya, o Catalunya i amb ella Barcelona, perquè jugava un paper molt rellevant en aquell moment, va construir un imperi precisament per assegurar-se el subministre de cereal. Per això va prioritzar Sicília i Sardenya i Nàpols, perquè eren els grans productors, els grans excedents de cereal a la conca del Mediterrani. Tarragona perdia protagonisme en aquell context i, de fet, una de les grans inversions, la més gran de les inversions de la Catalunya del segle XIX, la més gran de les inversions de la Catalunya que estava fent la revolució industrial en el segle XIX, hem saltat en el temps però tornarem a lligar, la més gran de les inversions no va ser una inversió industrial. La més gran de les inversions de la Catalunya que s'industrialitzava, la més gran de les inversions de la revolució industrial, de la Catalunya de la revolució industrial, no va ser una inversió industrial, va ser una inversió agrària, va ser el Canal d'Urgell. El Canal d'Urgell era un vell somni, un somni que es remuntava com a mínim al segle XVI i que en algun moment el somni havia passat per Tarragona. De fet, en algun dels projectes originaris del Canal d'Urgell es havia arribat a pensar que els excedents de cereals de la plana d'Urgell sortirien amb excedents d'aigua del suposat Canal d'Urgell, que no només seria un canal per regar, sinó que seria un canal per navegar, perquè calia abaratir el cost del transport, que aquells excedents sortirien pel port de Tarragona, baixant pel Francolí, amb un sistema... No, està allà, està allà. No... Feu-me confiança. Amb un sistema d'escluses. El problema d'això era que era inviable perquè no hi havia prou excedent d'aigua, no per regar, que per regar sí. El problema és que no hi havia prou excedent d'aigua per navegar i per tenir unes pèrdues d'aigua que hauria suposat el sistema d'escluses que havia de permetre que baixessin les barcasses carregades de cereal pel Francolí camí de Tarragona. Per això no es havia pogut fer mai. De fet, no es va poder fer fins que va haver-hi un mecanisme de transport alternatiu a la navegació, que va ser, ara vosaltres m'ajudareu, el mecanisme de transport alternatiu a la navegació va ser el tren. Per tant, el Canal d'Urgell va ser pensat per la Catalunya de la Revolució Industrial, va ser pensat just en el moment, va ser construït just en el moment en què hi havia un sistema de transport que permetia extreure els excedents de cereal. Perquè si no hi hagués hagut el tren, mai hi hauria hagut el canal perquè no hauria tingut sentit produir tant de cereal. Dit d'una altra manera, tampoc mai hi hauria hagut tren si no hi hagués hagut canal perquè no tenia sentit fer un tren per anar a extreure res. I per tant, les dues coses anaven estretament lligades. Aquestes referències que faig, saltejades en el temps, la Catalunya, o el territori que ara ocupa Catalunya, Tarragona, deixem-ho així, en el segle I, o la Catalunya del segle XIII, que mira a Sicília i a Sardenya i a Nàpols, etc., o la Catalunya del segle XVIII i la del segle XIX, és una Catalunya abocada al món, que necessita el món. Una Catalunya que no té capacitat d'explicar-se ella mateixa si no és a través del món. Mira el món perquè necessitava excedents d'un cereal que no tenia, o per extreure un cereal en algun moment determinat, i necessita alguna cosa, necessita produir algun tipus de producte que sustenti aquelles exportacions. Això explica per què la Catalunya del segle XIII és una potència en la producció de draps, de teixit, o per què exporta, malgrat les mancances que n'hi havia, per què exporta ferro o exporta fruita seca en el segle XIII, però també
perquè és una potència tèxtil en el segle XIX, o perquè exporta fruita seca des del Camp de Tarragona en el segle XIX, o en el segle XX. Fixeu-vos que hi ha uns elements de continuïtat molt curiosos. És un país que s'aboca al món, que construeix el seu futur mirant al món, que necessita aquesta interacció amb el món per créixer i que per poder interactuar amb el món necessita exportar. I per tant necessita produir algun producte en el qual tingui no un avantatge absolut, perquè no tenia avantatge absolut amb res, sinó algun avantatge comparatiu. I en algunes ocasions aquest avantatge comparatiu ha sigut la indústria tèxtil i en d'altres ha sigut algun altre producte. Per exemple, singularment en el Camp de Tarragona i en el Priorat, l'aiguardent. I ara, aprofitant que vosaltres m'heu donat marge per explayar-me en la meva intervenció i tornant a parlar un moment de demografia, ho hem fet quan parlàvem un moment de Roma, després hi tornarem a la demografia. Deixeu-me una altra referència demogràfica. Catalunya és un país que durant aproximadament 1.000 anys, per tant un lapse de temps relativament important, va ser incapaç de superar el 500.000 d'habitants. Impossible. S'hi va acostar en diversos moments, però cada vegada que s'hi acostava col·lapsava, perquè no tenia prou fonament agrari, no tenia prou base agrària per sustentar més de 500.000 de persones. De sobte, a finals del segle XVII i durant el segle XVIII i el segle XIX, de fet, des de finals del segle XVII, en poques dècades, en 6 dècades, no només va ser capaç de rebentar aquell sostre demogràfic que havia tingut durant 1.000 anys, sinó que en 6 dècades el va doblar. En aproximadament 6 dècades, 8 dècades, és igual, Catalunya va passar al 1.000.000 d'habitants. Com va ser possible aquell salt tan extraordinari? Com és que aquella barrera, que era insuperable, que no es podia superar de cap manera, va ser trencada de forma tan dràstica, tan extraordinària, tan contundent? Perquè es va trobar un producte, perquè es va aconseguir produir un producte susceptible de ser exportat, amb un cert valor afegit, almenys amb un valor afegit molt superior als productes que fins aleshores hi havien hagut en aquell mateix àmbit, s'assembla a coses que ens passen ara o que ens haurien de passar ara. De fet, a coses que ens passen ara. Es va trobar un producte amb suficient valor afegit com per sustentar les importacions d'aquells cereals i d'aquells productes alimentaris, bacallà, arengades, que va permetre que la població passés de 500.000 d'habitants a 1.000.000 d'habitants. Aquest producte no era un producte industrial, o no era un producte bàsicament industrial, encara que era un producte que s'elaborava. I aquest producte tenia una de les seves bases territorials en el conjunt del camp, certament, però també, per exemple, en el Priorat. De fet, si no hagués tingut aquell valor afegit, no hauria suportat els costos de transport a llom d'una mula. I quin era aquest producte extraordinari que aportava valor afegit i que, per tant, resistia els costos del transport i que permetia ser exportat en els països del nord d'Europa i a canvi del qual es podien sustentar aquelles importacions que van permetre que els fills d'aquesta terra passessin del 500.000 al 1.000.000 d'habitants? L'aiguardent. Per tant, hi ha alguna cosa en la nostra societat, hi ha alguna tradició en la nostra societat, hi ha alguns fonaments en la nostra societat, fonaments de diversa mena, de tipus cultural i de tipus jurídic.
els models contractuals. Ara no explicaré quins són aquests models contractuals perquè si no acabarem mai. Però hi ha alguns elements de tipus cultural, de tipus jurídic, de tipus lligats al concepte d'emprenedoria, lligats al concepte de risc, d'inversió, d'assegurança enfront del risc, que els trobem a la Catalunya del segle XII i a la Catalunya del segle XIII i a la Catalunya del segle XIV i a la Catalunya del segle XVII i a la Catalunya del segle XVIII i a la Catalunya del segle XIX i a la Catalunya del segle XXI. I això, aquests elements, a vegades són poc tangibles, són poc materials, són difícils de tocar, però en canvi són decisius. Insisteixo, són de caràcter cultural, de caràcter jurídic, de caràcter social, estan vinculats a la propensió al risc, que és difícil de mesurar, però que en canvi és, en tot cas, un element absolutament decisiu. La Catalunya actual és una Catalunya que està abocada al món. De fet, portem 7 anys consecutius batent el nostre rècord històric d'exportacions. Cada any tornem a batre el rècord històric de les nostres exportacions. Mai havíem exportat tant com ara. Enmig de la crisi, en els moments més profunds de la crisi, Catalunya va batre el seu rècord d'exportacions. I el va batre el 2011, i el 12, i el 13, i el 14, i el 15, i el 16, i el 17. I aquest, sens dubte, és un dels elements claus per explicar el creixement econòmic que experimenta el nostre país, que experimenta la nostra societat. N'hi ha d'altres. Per exemple, que estem en els 2 millors anys de la nostra història en captació d'inversió estrangera. Estem en rècords d'exportacions i estem en rècords de captació d'inversió estrangera. Sense aquests elements, vinculats al nostre sector exterior, la nostra economia no tiraria com tira, no avançaria tant com avança. De fet, avança, i això és significatiu, i ara deixeu-me que posi sobre el faristol algunes dades, és una economia que l'any passat, el 2016, va créixer un 3,5%. I això pot semblar més o menys, diguem-ne, però deixeu-m'ho comparar des de 2 punts de vista. És una dada extraordinària comparat amb allà d'on venim, no fa gaires anys estàvem en decreixement econòmic, el nostre PIB disminuïa, però també és una dada molt rellevant, no només en comparació d'on venim, sinó en comparació amb el nostre entorn. Estem creixent el doble de ràpid que la mitjana de la zona euro. Per tant, és un creixement significatiu? La resposta és sí, tant si el comparem des d'una perspectiva temporal, des d'una perspectiva històrica del que ha passat en els darrers anys, com si el comparem des d'una perspectiva geogràfica del nostre entorn, de les economies que ens envolten. És un creixement significatiu, que a més comença a tenir el mèrit de ser un creixement sostingut. No és un creixement puntual, no és una punta excepcional del 2016, de fet l'any anterior ja havia crescut un 3,4% i aquest any, si es complissin les previsions que va fer el nostre govern abans de l'inici de l'exercici, doncs creixeríem un 2,7% i ara sembla indicar, hi ha diversos indicadors, les dades del primer trimestre, dades avançades, per exemple, per l'AIREF, o pel Banc d'Espanya, o per alguna gran entitat financera, que apunta que creixerem més enllà del 2,7, potser per sobre del 3%. Per tant, estem davant d'un creixement que és significatiu si el comparem amb d'allà on venim, és significatiu si el comparem amb el nostre entorn i que té el mèrit que comença a ser un creixement sostingut. Ara deixeu-m'ho explicar d'una altra manera. Un creixement, per no explicar-ho només en termes percentuals, per explicar-lo en termes absoluts, que és una altra manera en què les coses s'entenen molt bé, a vegades millor. Durant alguns anys recents ens vam acostumar, malauradament, a dir que el producte interior brut de Catalunya era de 200.000 milions d'euros. Ens hi vam acostumar per 2 raons, perquè es va repetir durant més anys dels que hauríem volgut, no creixíem,
I perquè era una xifra molt rodona, 200.000 milions. Si la previsió del govern es complís, i ja dic que segurament serà una mica millor, tant de bo 2 o 3 miques millors, si la previsió del govern es complís per aquest any, tancarem aquest any 2017 amb 233.000 milions d'euros. Per tant, amb més de 30.000 milions d'euros més respecte al que teníem tot just fa 4 anys enrere. És un creixement d'una setena part respecte als 200.000 milions on estàvem. És significatiu. Molt. I és ben legítim que algú digui, doncs, jo voldria que encara fos més, d'acord? I voldria que encara es distribuís millor, d'acord, totalment d'acord. També és veritat que imagineu que no fos així. Imagineu que estéssim creixent al ritme que creix la majoria del nostre entorn. Doncs seria molt més difícil del que és ara. Per tant, voldríem que fos millor? Sí. Voldríem distribuir-ho millor? Sí. Però en tot cas és millor que tot el que està passant en el nostre entorn. Això, aquest creixement, té alguns mèrits i també té alguns mèrits perquè s'enfronta a algunes dificultats i algunes d'elles s'han apuntat aquí. Si som una economia exportadora i atractora d'inversió estrangera i generadora d'ocupació amb dificultats, però generadora d'ocupació, hem passat de més d'un 20% d'atur a un 14%, en relativament poc temps. Repeteixo, si som una economia fortament exportadora, si som una economia atractora d'inversió estrangera, si som una economia generadora d'ocupació amb moltes dificultats, segur, però si som tot això, és, entre altres coses, perquè som prou competitius. Perquè és evident que si el món ens compra és perquè els nostres productes i els nostres serveis són competitius. I com és possible que els nostres productes siguin competitius? Dit d'una altra manera. Té un especial mèrit que la nostra economia sigui competitiva si tenim en compte algunes de les coses que s'han dit aquí i que és ben sabudes per tothom i que jo tinc ocasió de repetir manta vegades. El nostre país continua tenint en l'estructura de costos de moltes de les nostres empreses, del conjunt de la nostra economia, continua tenint uns desavantatges comparatius amb el nostre entorn, uns desavantatges competitius molt importants, per exemple, pel que fa als costos de transport, per exemple, pel que fa als costos energètics. Estem produint un dels mix elèctrics més barats d'Europa i estem pagant la factura elèctrica més cara del territori continental europeu. Per tant, és un creixement, és fonamentat en una economia competitiva, malgrat que hi ha dificultats objectives molt evidents en la nostra estructura de costos. En el cost de l'energia, en el cost del transport, encara, malgrat tots els malgrats, en l'accés als mercats financers. Llavors, quin és el cost que suportem? És a dir, a qui li fem suportar el cost de ser competitius malgrat aquestes distorsions tan dures en la nostra estructura de costos? A qui els hi estem traslladant aquests costos? Doncs els estem traslladant, per exemple, en els marges de benefici industrial, que són més estrets del que serien si no afrontéssim aquestes desavantatges competitives en la nostra estructura de costos. Els estem traslladant a la nostra massa salarial, en els sous dels nostres treballadors, a la renda per càpita i, per tant, a la seva capacitat de consum i, per tant, a la seva capacitat de generar cotitzacions a la seguretat social. Tot això ens repercuteix molt durament, perquè no només tenim uns ingressos salarials més baixos dels que podríem tenir
i, per tant, una renda per càpita més baixa de la que hauríem de tenir si l'estructura de costos fos més normal en els paràmetres europeus, sinó que, a més, cotitzacions a la Seguretat Social baixes també impliquen pensions baixes. Per tant, dificultats de present, dificultats de futur. I nosaltres, tot i així, som capaços d'afrontar una gran part d'aquestes dificultats. I ara deixeu-m'ho encarar d'una altra manera diferent. I el risc d'encarar-ho de diverses maneres és que necessàriament espigó les dades i, per tant, saltes d'un costat a l'altre. Per tant, però com que vosaltres m'enteneu millor del que jo m'explico, segur que no hi ha cap problema. El món canvia, i això ho diem molt sovint. Jo ho dic sovint, ho deia sovint quan donava classes sobre economia xinesa o sobre història del Japó a la universitat, i els deia als meus alumnes, el món canvia molt de pressa i canvia per no tornar a allò que havíem conegut. I ara abuso encara més de la vostra paciència i faig un parèntesi. Jo els deia el següent. És probable, molt probable, que a finals del segle XXI un professor com jo pugui dir als seus alumnes com vosaltres que l'hegemonia econòmica i tecnològica del món occidental, l'hegemonia econòmica i tecnològica d'Europa i dels epígons europeus, als Estats Units, va ser només un breu sospir en la història i que tot haurà tornat a una certa normalitat, aquella normalitat en la qual les primeres demografies i economies del món eren o la Xina i l'Índia o l'Índia i la Xina. Això, sens dubte, constitueix un repte extraordinari per nosaltres i ens enfronta a una evidència molt rellevant que intentaré explicar d'una manera molt familiar, molt propera, però que entenc que cadascú de vosaltres se la pot fer propera des de la seva perspectiva familiar, pensant o en els seus fills o en els seus nets. I aquesta explicació diu així. Jo ara, per sort, diguem-ne, és la sort més gran de la meva vida, tinc un fill de 4 anys i una filla de 2 anys. Si el mercat laboral mantingués les condicions actuals, si les mantingués, no m'interessa ara discutir si les mantindrà o no, això ho farem un altre dia. Si les mantingués, els meus fills es jubilaran aproximadament al voltant de l'any 2085. El 2085 sembla molt lluny, però en la meva vida familiar és l'expectativa laboral dels meus fills. No està tan lluny vist des d'aquesta perspectiva. I ara la reflexió que ve a continuació d'aquesta és la següent. Nosaltres sabem quines seran les condicions del mercat laboral, tecnològiques, econòmiques, costos de l'energia l'any 2085 o el 2075, o el 2060 o el 2050. No ho sabem. Però, en canvi, prenem ara decisions que condicionaran la vida dels nostres fills o dels nostres nets durant tota la seva etapa laboral. Les prenem quan prenem decisions sobre el nostre sistema educatiu, sobre les nostres escoles, sobre la nostra formació professional, sobre les nostres universitats, sobre l'aprenentatge de llengües. I la pregunta obligada que ve a continuació és: estem segurs que estem prenent les millors decisions per ajudar-los amb ells a afrontar
els reptes amb els quals es trobaran al llarg de la seva vida? Si la resposta és no, és evident que tenim un gran repte. Perquè si alguna cosa justifica que alguns de nosaltres en aquesta etapa de la nostra vida, més o menys curta, ens dediquem a la política, o que molts de nosaltres tinguem un projecte de país, d'estat, d'economia determinat, és precisament per intentar fer un país i una societat i un món millor. I si no, no val la pena. Si no és per fer-ho millor, no tindria cap sentit. Tornem-hi. El món canvia. Canvia molt de pressa i probablement canvia per no tornar a ser com el que havíem conegut. I deixeu-m'ho il·lustrar d'una manera que a vosaltres us pot resultar relativament propera, parlant de ports. Entre els 20 ports amb més activitat del món en aquests moments, si no fos així, segur que algú em corregirà, diguem-ne, o ara o d'aquí uns dies quan ho hagi comprovat, entre els 20 ports amb més activitat econòmica del món, de transport de mercaderies del món, entre els 20 ports n'hi ha un dels Estats Units, 3 d'Europa, que són Rotterdam, Hamburg i Anvers, i 16 d'asiàtics, dels quals 12 de xinesos. El món canvia. I canvia molt ràpid. I nosaltres ens enfrontem a reptes molt rellevants. I ara, per no abusar de la vostra paciència i encarant al final, tornant a parlar un moment del món i de demografia, ja heu vist que al final més o menys lliga alguna cosa amb el que dèiem al principi. Ara que jo l'altre dia em parlava al cercle d'economia i després algú n'ha parlat avui, diguem-ne. Parlàvem de pensions. Jo aprofitava per parlar d'aquest tema, entre altres coses, perquè hi ha un informe de l'AIREF, l'Autoritat Independiente de Responsabilitat Fiscal, que diu que almenys durant els propers 10 anys, per tant, probablement més enllà de 10 anys, la Seguretat Social espanyola tindrà almenys un forat de 15.000 milions d'euros anuals. Per tant, almenys durant els propers 10 anys, un mínim de 15.000 milions d'euros de dèficit anual. I el ministre d'Economia diu que això ho enfrontaran amb l'emissió de deute. Del deute d'un estat, en el qual el deute ja representa més del 100% del seu producte interior brut i que continua tenint un dèficit descontrolat. I llavors la pregunta és, i jo l'he feta en algunes ocasions, i estan recollides en les actes del Consejo de Política Fiscal i Financiera on ho apunten tot i per tant es pot comprovar que ho he preguntat. La pregunta és, si això és així, i ningú desmenteix que sigui així, de fet tenim un informe la setmana passada del Banc d'Espanya dient coses semblants, potser fins i tot una mica pitjors, si això és així i ningú desmenteix que sigui així, no només aquest forat en la Seguretat Social espanyola, sinó el volum del deute en termes de producte interior brut i el dèficit que continua descontrolat, què passarà quan els tipus d'interès pugin, per exemple, un 1%? Doncs que el cost del servei del deute del Regne d'Espanya pujarà en 10.000 milions. Per tant, ajudeu-me, 15.000 milions de forat addicional en el sistema de pensions, més 10.000 milions addicionals en el servei del deute, més el dèficit descontrolat que ja tenen, més el deute que ja supera el 100% del PIB. Aquest és el futur que ens ofereixen?
I quan els hi preguntes, jo ho he fet, i està recollit en les actes del Consejo de Política Fiscal i Financiera, davant d'aquest panorama, què? El que està recollit a les actes deu ser un silenci semblant al que s'acaba de produir en aquesta sala. No hi ha resposta. Per tant, tenim l'obligació d'intentar fer tot el possible per dotar-nos de les eines necessàries per afrontar aquests reptes? La resposta és clarament sí. Tenim tot el dret i tot el deure i tota la necessitat de dotar-nos de les millors eines possibles per afrontar aquests reptes. I si no ho féssim, seríem uns irresponsables. Llavors, com s'afronta això? I seré molt ràpid. I quan ets ràpid et saltes molts detalls, diguem-ne, però seré molt ràpid. Entre d'altres coses, si s'ha apuntat aquí i m'ha semblat interessant, i ara intento resumir-ho jo amb les meves paraules, diguem-ne, que segur que no són tan precises com les que han utilitzat els que m'han precedit en l'ús de la paraula. Però, al final, el sistema de pensions és sostenible, per exemple, en funció de 3 paràmetres. Un és l'estructura de la piràmide d'edat. No és el mateix que hi hagin generacions joves molt nombroses incorporades al mercat laboral que no hi siguin. Per tant, l'estructura de la piràmide és molt rellevant. No només pel número de fills, que òbviament és una dada molt rellevant, sinó per una cosa que jo no he fet tan bé, perquè el número de fills més o menys he complert. Però hi ha una que no he fet gaire bé, que és el salt intergeneracional. És a dir, no només és important el número de fills, sinó que és important la distància entre l'edat dels pares i l'edat dels fills. Perquè en el termini de 85 anys, per exemple, hi poden haver-hi 2 o 3 o 4 generacions. I això condiciona dràsticament l'estructura de la piràmide. Per tant, primer element, l'estructura de la piràmide. Segon, la taxa no només d'ocupació, sinó la taxa d'activitat, és de quanta d'aquesta gent està disposada a treballar i quanta d'aquesta gent que està disposada a treballar efectivament treballa. I aquí tenim un recorregut encara rellevant en l'àmbit de la taxa d'activitat i d'ocupació, especialment femenina. I o som capaços de resoldre-ho amb algunes de les idees que s'apuntaven i que a mi m'agrada molt parlar-ne, però que ara no tindré temps de parlar-ne, o difícilment ens en sortirem. I tercera, la renda per càpita, el salari, que és un dels elements rellevants, no pas l'únic, en la renda per càpita. I amb ell, amb el salari, la cotització a la Seguretat Social. No és el mateix que els salaris siguin alts que baixos. I això torna a lligar amb el que dèiem fa un moment, lliga amb la nostra productivitat i lliga amb les nostres exportacions. Per cert, dada per l'Esperança, l'interanual d'aquests primers mesos del 2017 en exportacions de productes tecnològics d'alt valor afegit a Catalunya supera el 20%. Hi ha coses que fem molt bé. I, sens dubte, és una dada per l'Esperança. I acabo, ara sí, acabo del tot. Durant molt de temps, la productivitat, que es fonamenta en la dotació de recursos per actiu, és a dir, quants recursos estan a disposició de cada treballador, és una de les maneres de mesurar la productivitat. Durant molt de temps, els recursos rellevants, a l'hora de conèixer, a l'hora de decidir, a l'hora de determinar la productivitat de cada treballador, eren, per exemple, els recursos naturals. O el capital, o el... Mai hem tingut avantatge absoluta en cap d'aquests àmbits. Mai l'hem tinguda. I, en canvi, sempre hem exportat. I en el futur, l'element més determinant en la dotació de recursos per cada ocupat, per cada actiu laboral, és el capital humà, la formació. D'aquí que els 3 reptes més importants que afrontem siguin l'escola, la família,
la natalitat, els salts intergeneracionals, l'estructura de la piràmide d'edat, etc. I la feina. Escola, feina i família. Si som capaços d'afrontar-ho, ens en sortirem. I estic segur que ens en sortirem. Gràcies.